Et trobes cansada, amb capritxos a la tarda i gana constant? Avui posem ordre parlant de les proteïnes. Què són les proteïnes? Imagina el cos com una casa. Les proteïnes són els maons que aixequen parets i reparen esquerdes. Traslladat al nostre cos, construeixen i reparen teixits, fabriquen defenses i missatges interns. De forma planera, tot això es tradueix en més sacietat i menys gana sobtada, manteniment de la massa muscular, suport al sistema immune i millor recuperació després d'esforç. On les trobes sense complicar-te? A llegums, com llenties i cigrons, tofu o tempeh, fruits secs i llavors, seitan i cereals integrals combinats. Per passar a l'acció comença així. Posa una peça proteica a cada àpat, combina cereals amb llegums i tria begudes de soja enriquides amb calci i B12. Si vols fer una microprova de 24 hores, esmorza amb iogurt de soja, llavors i civada, dina amb llenties i sopa tofu amb verdures. A veure si notes la sacietat. La clau no és menjar més per més. El punt és repartir la proteïna al llarg del dia i variar les fonts vegetals. Comença a poc, observa sensacions i ajusta amb calma. Perquè et facis una idea, una referència mitjana per adults sans és de 0,83 grams de proteïna per quilo al dia. Per exemple, si peses 59 quilos, hauries d'ingerir gairebé 49 grams de proteïna. Parlem de necessitat bàsica. Cada persona és un món i poden incidir elements com l'activitat física, determinades malalties, edat, embaràs o lactància, entre d'altres. Si et sembla bé, prova això. Durant una setmana prepara la base proteica primer i construeix el plat al voltant. I no oblidis seguir-me per a més consells nutricionals i en català.